El foc, catalans, quin símbol més vell i més clar per tots aquells que s'han compromès a combatre l'ombra. Al seu entorn, en aquesta festa nacional dels Països Catalans, refermarem allò que en el nostre cor i en la nostra pensa és l'esperança i anhel de cada dia. La nit ja dura massa i som gent que estima la llum. La nostra fita és ser lliures. «24 de juny, la nit del solstici d'estiu, la nit més curta de l'any, la nit del foc». Passen els segles, però quan s'apropa la nit de Sant Joan, el foc apareix, any rere any, com l'element purificador per excel·lència. El cerimonial de recollir llenya es remunta a l'antiguitat, en què tothom col·laborava i contribuïa que els castells de foc servissin per a destruir, purificant-ho tot allò que ja era obsolet, caduc o nociu per a la gent i la comunitat. Els diferents focs que s'encenen aquesta nit tenen un gran poder de purificació. La fascinació que el foc exerceix i els diferents rituals que es donen al seu voltant durant la celebració, com els de saltar les fogueres, acostar els nens a la vora, llançar objectes personals o tirar cabeces d'all per menjar-les després, conflueixen en una creença comuna. La nit de Sant Joan, el foc allunya els mals esperits. El 24 de juny és la festa més estesa i unitària dels Països Catalans. És una jornada lligada al foc i al caràcter mediterrani del poble català. Des de fa temps, i a causa d'aquest marcat caràcter unitari i col·lectiu que presenta la festa arreu del nostre país, s'ha considerat aquesta data com la festa nacional dels Països Catalans, independentment de reconeixements oficials. Any 1955. Catalunya i els Països Catalans pateixen la negra nit del franquisme. Milers de ciutadans dels Països Catalans viuen l'exili. Un grup d'aquests catalans, exiliats a Mèxic, encapçalats per Avel·lí Artís i Gené, funden la Nova Revista, una publicació de gran qualitat literària. El juny de 1955, Francesc Pujades, ciutadà d'Arles de Tec, comarca del Vallespí, a la Catalunya Nord, i que havia nascut precisament un 23 de juny, va pujar amb uns quants companys al cim del Canigó, carregat amb uns feixos de llenya. Des d'allí, la nit del 23 de juny, van encendre una foguera que es va fer visible des de molts pobles. Pujades, inspirat pel poema Canigó de mossèn Cinto Verdaguer, va ser, doncs, el que inicià aquesta tradició d'encendre les fogueres de la nit de Sant Joan amb la mateixa flama encesa al cim de la muntanya, més carregada de simbolisme dels Països Catalans. Any 1963. El diari Le Monde publica unes declaracions de l'abat de Montserrat, Aureli Maria Escarré, en què defensa la identitat nacional catalana.
Aquestes declaracions acabaran comportant que les autoritats franquistes l'expulsin de l'estat espanyol. L'any 1963 es baixa per primera vegada la flama a la Plana i s'encenen el màxim de fogueres possibles. A partir del 1964, la flama ja roman permanentment encesa al Castellet de Perpinyà, des d'on, cada 22 de juny, es torna a pujar al cim del Canigó, per tal de continuar la cerimònia simbòlica de regeneració. I després, tothom qui ho vol pot prendre la flama per tal de dur-la arreu de les terres dels països catalans. Any 1966. Les autoritats franquistes reprimeixen una assemblea d'estudiants que se celebrava al convent dels Caputxins de Sarrià. Aquests fets es coneixen com la Caputxinada. El 1966, el foc va creuar per primera vegada la duana i va arribar a Vic de manera clandestina. Des d'aleshores, la flama es va anar estenent per tot el país, arribant al País Valencià, a les Illes i també a l'Alguer. Any 1972. Es posa en marxa Vandellòs 1, la primera central nuclear als Països Catalans. Juny de 1972, la flama del Canigó arriba a Esplugues de Llobregat. Frederic Cano i un grup d'escoltes de la parròquia de Santa Magdalena són els primers que porten el foc, encès al cim del Canigó, per encendre la foguera de Sant Joan. Des d'aleshores, la flama del Canigó no ha deixat d'arribar a Esplugues de Llobregat. Als anys 1973 i 1974, de la mà de l'agrupament Escolta Abat Oliva, i a partir de 1975, l'agrupament Escolta Espluga Viva i l'equip de tradicions i costums de la mateixa entitat prenen el relleu i són els encarregats, fins avui, de mantenir ben viu el simbolisme de la flama Esplugues. Els primers anys a Esplugues es caracteritzen, com arreu del territori, per multitud d'entrebancs i un nul suport institucional. El franquisme i el postfranquisme no podien veure mai amb bons ulls una celebració com la dels focs de Sant Joan i la flama del Canigó, carregada de simbolisme. La flama i la pròpia nit de Sant Joan ens uneixen com a poble. És l'única festa que celebrem de forma conjunta arreu. Són les festes de Perpinyà, les fogueres d'Alacant, els salts de cavall a Ciutadella de Menorca, les baixades de falles al Pirineu i Andorra, les revetlles populars a Catalunya i al País Valencià. La flama esdevé, doncs, un acte d'afirmació i de reivindicació nacional dels països catalans. Al final de la dècada dels 60 és convulsa i reivindicativa. La celebració al voltant de la nit de Sant Joan i de la flama del Canigó pren un caire fortament reivindicatiu, tot fent-se ressò d'accions i campanyes com la Marxa de la Llibertat, la Marxa del Llobregat, la campanya per la llibertat d'expressió, la solidaritat amb els patriotes catalans empresonats. Al llarg d'aquests prop de 40 anys, el lloc de celebració ha anat variant en funció de la ubicació de la foguera. Esplanada del Salt del Pi, Pista de l'Avenç, Parc Pou d'en Fèlix i Plaça Catalunya.
Diferents entitats del poble han col·laborat en la festa. Consells Populars de Cultura Catalana, Club Ciclista, Secció Sardanista de l'Avenç, Club de Patinatge Artístic, Colles de Castellers i Geganters, Atabalats, la Cal d'Esplugues, Vall de Diables, la Colla de Bastoners d'Esplugues, que actualment forma part de la comitiva d'Encesa del Gresol. Des de 2008, l'acte s'organitza conjuntament amb la Coordinadora d'Entitats de Cultura Popular. Any 1985. Toni Sors, Òscar Cadiach i Carles Vallès porten la bandera catalana al punt més alt del món, al cim de l'Everest. Esplugues acull el tercer congrés dels Focs de Sant Joan, amb l'assistència de representants d'arreu dels països catalans. S'inaugura el Monument Gresol al Casal de Cultura Robert Brilles. Des d'aleshores, Esplugues de Llobregat és l'equip coordinador i punt de recollida de la flama al Baix Llobregat. Durant uns quants anys, la gent de TIC baixava fins a la plaça Sant Jaume I i al Parlament després a recollir la flama que era conduïda fins a Esplugues de diferents maneres, entre elles en bicicleta pel Club Ciclista d'Esplugues. Des de 2002, el Centre Excursionista d'Esplugues recull la flama al mateix cim del Canigó, la matinada del 23 de juny, per portar-la fins a Esplugues. Amb l'espurna de la història i avançant a pas valent, hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. A les 7 de la tarda, la flama arriba al Casal de Cultura Robert Brilles, on, després de la lectura del manifest i de la interpretació de la moixaranga, es reparteix als pobles del Baix Llobregat que la venen a recollir. A les 10 de la nit, tal com mana la tradició, els nois i les noies de l'agrupament Escolta Espluga Viva, juntament amb les colles de cultura tradicional i popular, encenen la foguera amb la flama del Canigó que germana els països catalans. La flama de la memòria, de l'autoestima, de la dignitat i de la lluita compartides. Ja les podeu fer ben altes, les fogueres aquest any. Cal que
brillin lluny i es vegin els focs d'aquest Sant Joan. Cal que es vegin de València, de Ponent i de Llevant, i en fareu també en la serra perquè els vegin més enllà, que la terra està revolta sota el peu dels occitans i convé que se'n recordin de l'antiga germandat. Ja les podeu fer ben altes, les fogueres aquest any. Cal que brillin lluny i es vegin els focs d'aquest Sant Joan. Des que fou esquarterada no s'havia vist pas mai redreçar-se alhora els trossos, cadascú pel seu costat. Miracle gent d'Occitània, l'esprit d'Oc s'ha despertat. Tots la passen... La flama del Canigó ens recorda, any rere any, que som un sol poble, unit per una llengua, una història i una cultura comunes que, com la flama que es regenera anualment al cim del Canigó, referma i renova cada any el seu compromís d'esdevenir algun dia un poble lliure. I el crit d'una sola llengua s'alci dels llocs més distants, omplint els aires encesos d'un clamor de llibertat. Que quan jo n'era petitet, que festejava i presumia, espardenya blanca al peu i mocador amagadet aquí a la falsia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Assà, pom, pom. I ara que ja en soc grandet, que m'he tirat a mala vida, m'he dat a robar i cantar aquí i allà, ofici de cada dia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Vaig robar-ne un traginer, apa, que venia ahir de la fira. Vaig robar-li els dupes, també la mostra que enduia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. I quan n'he tingut prous diners, sabeu què he fet? Que he robat també una nina. L'he robada amb falsedat, dient-li que m'hi casaria. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Doncs la justícia m'agafà, buscardó, i en presó fos que em duia. Que la justícia m'agafà, i ai, mareta, que em farà pagar ma vida. I adeu clavell morenet, i adeu
adeu estrella del dia. I adeu clavell morenet, adeu estrella del dia. Adeu clavell morenet, aire, adeu estrella del dia. Rasca, rasca, llum.